que ahir a la tarda jo mateix, com a representació de l'Ajuntament d'Olot, vaig tenir una reunió a l'Ajuntament de Girona on també hi havia regidors semblants a mi de Girona, de Figueres, de Ripoll, de la Bisbal, de Santa Coloma de Farners, de Puigcerdà, de Ripoll, pràcticament de totes les capitals de comarca, per determinar una acció coordinada i conjunta de tots els ajuntaments de les comarques de Girona sobre com tractar aquest tema. I van sortir un parell d'informacions que crec que són importants que la gent conegui, i és que el fet de que no Olot, ni tan sols Catalunya, no estiguin a les rutes immediates que aquestes persones estan utilitzant per sortir del seu país i arribar a Europa, fa que no tinguem la urgència que tenen en altres països. És a dir, ara sí que ja puc donar la informació que si arriben refugiats aquí, que arribaran refugiats també a la Garrotxa i a les comarques de Girona, no serà abans de 3 mesos. És a dir, estem parlant d'un termini d'entre 3 i 6 mesos, quan podrien començar a arribar les primeres famílies que dintre d'aquesta quantitat que l'estat espanyol s'ha compromès a acollir, podrien arribar a la nostra comarca. Això fa que ens doni el temps suficient per estar ben preparats per acollir aquestes famílies, tenint en compte que venen infants que s'hauran d'escolaritzar, o tenint en compte que necessitaran serveis sanitaris o atenció jurídica per resoldre la seva situació a Europa, tota una sèrie de qüestions que podrem preparar amb tota l'antelació necessària. No sabrem fins dilluns de la setmana que ve exactament quantes persones, quantes que han demanat asil polític, quants refugiats podrien acabar arribant a Catalunya. És una dada que la tindrem més endavant i fins que no tinguem aquesta tampoc no podrem determinar quants n'aniran a les comarques de Girona ni tampoc a Olot o a la Garrotxa. Estem parlant d'unes poques famílies perquè el que sí que es farà és un repartiment equitatiu, allò per igual a tot el que és el país i per tant això és una informació que no us podré donar fins més endavant. Voldria aprofitar per adreçar un missatge a totes aquelles persones que se'ns adrecen i ens demanen com poden ajudar, de quina manera poden col·laborar, que ho poden fer, és a dir, es poden adreçar a l'Ajuntament, que tenen temps per fer-ho. Allà els hi prendrem nota de les seves dades, els hi prendrem nota del seu telèfon, del seu correu electrònic, una manera fàcil de poder contactar amb ells, i sobretot els hi demanarem a veure de quina manera els hi sembla que podrien contribuir i podrien ajudar quan arribessin aquestes famílies. Jo mateix he tingut 2 trucades de ciutadans que han ofert una vivenda, en concret un pis i una casa, allò de dir, escolta, durant aquests 24 mesos, que és el temps que es preveu que aquestes persones poden acabar estant a casa nostra, us oferim aquesta casa amb molt de gust i us la cedim gratuïtament i aquest tipus de... Avui mateix he tingut una trucada del president de Càritas d'Olot, de la Garrotxa, dient, home, allà on tenim a Càritas tenim un pis que probablement amb poques reformes s'hi podrien acollir diverses vivendes, és a dir, hi ha tot de mostres de solidaritat per part de la ciutadania, que estem molt contents que ens arribin, que ho recollim i que tot això ens ajudarà a preparar més bé l'acollida d'aquestes famílies quan acabin arribant. No són dades exactes, però sí que es fa una recomanació llarga, temporalment llarga. Normalment quan es parla d'acollir refugiats es parla d'uns 6 mesos. En aquest cas concret ens sembla que val més advertir a les persones que puguin oferir això un pis, que potser no seran 6 mesos, potser que acabarà sent un any o acabaran sent 8. Moltes d'aquestes famílies tenen formació, tenien professions liberals al seu país, estan preparades una vegada coneguin la llengua d'aquest país per incorporar-se al mercat laboral. Són coses, però ens sembla que un termini prudencial és parlar de 2 anys el que hem de tenir com a màxim. És a dir, també podria ser que com a mínim, vull dir que pot haver una família que en pocs mesos ja sigui capaç de situar-se i valdre's per si mateixa. Però ens sembla que és la recomanació que hem de fer per no crear una expectativa allò que algú ofereix i que després acaba sent molt més. El compromís que tenim com a ciutat és ajudar aquestes famílies i, per tant, una vegada ens diguin a la ciutat us correspondria atendre, no sé, m'ho invento, 8 famílies, m'ho invento, repeteixo, perquè estem parlant d'uns números que encara en aquest moment no tenim. Tot allò que puguem haver aconseguit amb ajuda ciutadana ho farem amb ajuda ciutadana. El compromís d'ajudar aquestes famílies va acompanyat de recursos econòmics, no recursos econòmics ni de l'Ajuntament, ni de la Generalitat, ni de Madrid, són recursos econòmics que venen de la Unió Europea per atendre aquestes persones
I una vegada aquests recursos es canalitzin, doncs potser el que haurà de fer la ciutat doncs és, no sé, llogar un pis o llogar 2 pisos, els que facin falta. Repeteixo que en tot cas nosaltres el que tenim és la bona disposició de complir amb aquest compromís, que ens sembla que en aquest moment com a país i com a ciutat hem de donar doncs, en aquest drama, no?, que està passant, i tenim el temps suficient com per preparar-nos bé i resoldre bé tots els entrebancs que ens puguin sortir. Una altra qüestió que m'he oblidat dir-vos i que també, si voleu, una informació més afegida sobre aquest tema és que els que sí que tenen una necessitat d'ajuda urgent són tots aquells pobles i ciutats que es troben precisament en les rutes de sortida d'aquestes persones o d'arribada a Europa i doncs, que es desplacen cap a Alemanya, cap a Suècia, etc. Aquí sí que hi ha una intervenció molt important en aquest moment, tant d'aquests ajuntaments de Macedònia, de Grècia, d'Alemanya, de diversos països d'Europa, que repeteixo no ens afecten aquí directament, que necessiten l'ajuda, i també d'organitzacions no governamentals com l'ACNUR, com la Creu Roja, com Amnistia Internacional, doncs, que estan ajudant que quan arriben aquelles persones doncs, tinguin on anar a dormir o què menjar o on poder-se rentar. I aquí sí que ja es va acordar una ajuda d'urgència ahir de tots els municipis per igual, és a dir, unes quantitats proporcionals al nombre d'habitants, que això ho estem acabant de lligar també perquè la Diputació de Girona també contribuirà igualment amb la mateixa aportació que fan els municipis, això en molt pocs, suposo que en 2 o 3 dies us podria donar la quantitat exacta, perquè és una quantitat que passarà per la Junta de Govern local, però sí que farem un enviament d'una ajuda d'urgència immediata doncs, en aquests pobles i ciutats doncs, per ajudar-los en el que estan vivint. També es va acordar una moció conjunta que s'aprovarà doncs, a tots els plenaris, doncs, mostrant aquest compromís d'acollir famílies que es trobin en aquesta situació. Es va doncs, acordar, entre altres coses, que anem plegats, és a dir, que si les persones que venen a Olot a l'Ajuntament dient-nos volem ajudar i els hi fem un planar, un qüestionari dient en què ens pots ajudar, quines llengües parles, coses d'aquestes dades que ens seran útils després a l'hora de canalitzar la seva ajuda, doncs siguin els mateixos qüestionaris a totes les ciutats, és a dir, un treball conjunt dels nostres tècnics, sobretot els que es dediquen en els ajuntaments, en els diversos ajuntaments, a treballar aquestes qüestions, doncs que ho facin d'una manera conjunta.